Bona nit a tothom. Tenim l'honor, la gent de Cotlliure, de portar el trofeu que cada vegada que hi ha un congrés es dona a l'Ajuntament organitzador. De Cotlliure aquest any toca Sant Climent. Excel·lentíssim senyor, us agraïm la vostra rebuda. Jo volia dir primer que el trofeu que donarem al senyor alcalde va ser fet ja hi ha no sé quants anys per al pare del Jean Jacques. I doncs el teníem a Cotlliure i clar, amb el Covid i tot el que hi ha hagut, en lloc de ser un any, són 4 anys que han passat. Però és aquí, és el principal. Doncs jo us presento la tinenta d'alcalde de Cotlliure, Françoise Pissonnier, i és ella que trametrà el trofeu de la Barretina d'Or a Sant Climent de Llobregat. Serà transmès al senyor Isidre Sierra, l'alcalde de Sant Climent de Llobregat. En català també. Allez. Donc, avui me sento orgullosa de lliurar al poble de Sant Climent de Llobregat el trofeu guardat a Cotlliure des de 2019. Sí, 2019. Fa 5 anys. Ho hem guardat 5 anys. Donc, alguns símbols semblen fàcil, massa fàcil, una mica massa evident. El foc de la flama és un d'aquests. La importància del foc des de la naixença de l'humanitat ho explica. El símbol de la calor retrobada, del foc que fa madurar les collites, el foc era tan temut com respectat pels homes. El cristianisme, com totes les religions, ho va entendre molt bé. I del foc pagans dels solsticis en va sortir la tradició de Sant Joan, celebrant el naixement de Sant Joan Batista, anunciador de la llum del Crist. La religió cristiana ha perpetuat durant molts segles la tradició multisecular imposant el seu propi símbol. El 1955 va aparèixer aquí a Catalunya Nord la idea de François Pujada, inspirat pel poema de Jacint Verdaguer, d'encendre un foc la nit de Sant Joan al cim del Canigó i d'allà distribuir-ne la flama a tot el territori de llengua catalana. La flama com a símbol d'identitat comuna, un altre símbol. Però el Canigó d'avui ja no és el de Jacint Verdaguer ni tan sols el de François Pujada. Ben lluny de la imatge pintoresca i romàntica. La muntanya sagrada pateix també les conseqüències del canvi climàtic i de la presència massa intensa dels humans. La delegació de la trobada del Canigó, que porten el feixo fins al cim, acompanyen el seu gest amb missatge de pau, desitjos, poemes, altres símbols. La nova generació, la joventut, que ens obliga a mirar lúcidament l'extensió dels danys, té flama. I té un llarg de camí per davant, com el camí que porta al cim del Canigó per encendre la flama. Dona als que li fugi un sentiment d'orgull i d'acompliment. I des d'allà dalt, la vista abraça una gran part dels països catalans, ignorant les fronteres. És el missatge que volia transmetre avui, la pau, la fraternitat, el respecte pels homes i la natura.
És el nostre deure envers els joves a qui passem el testimoni. És la seva responsabilitat fer-ne el millor ús possible. Gràcies per la vostra atenció. Bona nit una altra vegada. Moltíssimes gràcies perquè és tot un honor, després de 4 anys, que arribi la barretina d'or al poble de Sant Climent de Llobregat. Abans de fer els agraïments, la Catalunya Nord ens ha acollit a molts catalans i moltes catalanes. Des d'Argelers fins a Elna, des del poble germanat de Baixàs, que aquest any fem 15 anys de compartir cultura, llengua i, per sobre de tot, la terra, compartir el que ens uneix, la terra. Aquelles platges d'Argelers que van veure arribar a molts republicans i republicanes. Aquell hospital d'Elna on van veure tirar endavant la vida. La Catalunya Nord és tot un orgull per tots els catalans. I avui, arribats des de la Catalunya Nord, no hi ha més que donar agraïments. I aquests agraïments, des de Cotlliure, a tots els pobles que mantenen la flama de la llengua catalana, és tot un orgull a un poble del Baix Llobregat, un poble de l'àrea metropolitana de Barcelona, on ens sentim orgullosos de la nostra cultura, de la nostra llengua i de la nostra gent. Perquè el que heu vist avui, el que heu gaudit avui, el que heu pogut veure, ha sigut gràcies a moltes i molts voluntaris que sense ells això no hagués sigut possible. L'Ajuntament posa un petit gra de sorra, però sense la comissió i totes les entitats que avui parlem de cultura popular, però que el poble entén de moltes altres, no seria possible. Amb la qual cosa demano ara mateix, des de tot Catalunya, des de tots els països catalans, un fort aplaudiment a tots els que ho feu possible. Moltíssimes gràcies. I per acabar, la flama és foc. Avui a Catalunya hi ha un gran foc. Hi ha molts bomberes i molts bombers que estan treballant a Batea. Voldria tenir un record per ells i sobretot demanar que aquest canvi climàtic que tenim a sobre, aquesta aigua que ens falta, que cuidem el nostre entorn i que tal com cuidem la nostra llengua, cuidem els nostres països catalans, els nostres pagesos i les nostres pageses, perquè si no, no ens en sortirem. Moltíssimes gràcies i bona nit.